Hola a tothom! Avui farem un videojoc protagonitzat per un cavaller. Aquesta serà la nostra forma de celebrar Sant Jordi amb una miqueta de retard. Obrim un nou projecte d'Scratch i busquem al fons on succeirà el nostre joc. Jo ho faré a les portes d'un castell. Esborrem el gatet d'Scratch i busquem el cavaller. Si fem clic a sobre de gent, ens filtrarà els resultats i el trobarem més ràpidament. A continuació, crearé diferents vestits per les diferents fases del meu videojoc. A la fase 1 farem que el cavaller hagi d'agafar una espasa, així que no la tindrà al principi. Duplicarem la disfressa donant-li a duplicar i esborrarem en un dels dos vestits l'espasa. Quan ho tinguem, tornarem a duplicar el personatge que no té l'espasa. El seleccionarem tenint agafada l'eina de seleccionar i quan ens surti la fletxeta girada, la clicarem i la mourem per estirar el nostre cavaller. També li podem moure una de les cames perquè quedi més realista i que sembli que estigui tombat al terra. Com aquest vestit és el que farem servir quan el nostre cavaller perdi la batalla, li esborrarem els ulls. Fixeu-vos que primer he de desagrupar tots els elements de la cara i després, amb una línia negra, li dibuixaré en forma de creu per representar que està inconscient. Ens col·loquem en el nostre primer cavaller, el que no té espasa, i començarem a fer-li el programa. Començarem fent els 4 moviments amb les 4 fletxes, amunt, avall, esquerra i dreta. Quan ja tinguem els esdeveniments, fem clic a sobre de moviment i busquem els blocs de suma. Per fer el moviment vertical, farem servir la lletra Y. Amunt són 10Y i avall menys 10Y. Per aconseguir el moviment horitzontal, farem servir l'eix X. L'esquerra serà menys 10 a X i la dreta 10X. Provem amb les nostres fletxes del teclat que el nostre cavaller es mogui correctament. Li farem un altre programa amb què passarà amb el cavaller a l'inici. El posarem a la cantonada inferior esquerra i arrossegarem el bloc de moviment BSXY. Recordeu que cada persona tindrà uns números diferents corresponents a la posició del cavaller. Després anem a aspecte i busquem el bloc Canvia el vestit. Fixeu-vos en el nom que té el vostre vestit del cavaller sense l'espasa posada. El meu es diu Knight, sense cap número. Faré clic sobre el desplegable i seleccionaré el nom del vestit que vull fer servir al principi de tota la partida. Ara dibuixarem les instruccions de la primera fase del meu joc. Hem dit que el primer que haurem de fer és agafar una espasa per poder lluitar contra el nostre drac. Perquè es vegi bé aquest text, primer dibuixaré un rectangle de color negre. El col·locaré allà on vulgui que surti en el meu videojoc. I ara agafaré la T de text i posaré la lletra del color que jo vulgui. Escriurem les instruccions a sobre del rectangle negre.
escriurem fase 1. Recull l'espasa ràpidament. Si necessitem moure el text, primer haurem de clicar l'eina de Selecciona, que és la que té forma de cursor negre. Ara farem el programa d'aquest cartell. Com a esdeveniment posarem quan la bandera es cliqui. Al principi de tot sortirà aquest cartell, així que arrosseguem un Mostra't des del menú d'aspecte. Deixarem 3 segons per llegir aquesta informació. I per últim li posarem un amagat. Ara tornem a personatges i tornarem a col·locar el cavaller. Com hem d'agafar l'espasa, el que farem amb el vestit d'aquest cavaller és esborrar-ho tot menys l'espasa. Li podem canviar el nom del personatge perquè després sigui més fàcil de programar. Anem clicant sobre els diferents components que no desitgem i cliquem a sobre de la paperera o al botó de suprimir del nostre teclat per quedar-nos només amb l'espasa. Amb el pinzell li podem dibuixar un mànec a la nostra espasa. Fem la línia més fina i la col·locarem de color negre. El número que millor queda pel gruix de la línia és la del número 3. Fixeu-vos que si no tanquem el nostre dibuix, no el podrem pintar amb el pot de pintura. El que hem de fer sempre que dibuixem una cosa que després vulguem pintar és tancar aquesta geometria. Quan ja estigui tancada, agafarem el pot de pintura i buscarem el color exacte de la nostra espasa. Això ho fem fent clic al comptagotes. No us preocupeu perquè el mànec no quedi perfecte, perquè com el videojoc es veurà petit, quasi no es notarà. A més, quan agafem l'espasa, el mànec ja no es veurà, perquè canviarem a l'altre vestit que havíem fet abans en el nostre cavaller. Ara crearem una nova llista. Aquesta llista servirà per emmagatzemar la nostra espasa. Jo anomenaré a la meva llista objectes. A molts videojocs aquesta llista s'anomena inventari. Començarem a fer-li el programa. El primer que farem és assegurar-nos que cada cop que comencem el joc, aquesta llista d'objectes està buida. Busquem el bloc dins de variables de esborra-ho tot d'objectes. Després posem el bloc d'amagar perquè la nostra espasa no es vegi al principi. Farem que trigui 3 segons en mostrar-se. Aquests 3 segons són al mateix temps que li hem posat al nostre cartell. Després arrossegarem el bloc ves a posició aleatòria perquè no sapiguem on anirà a parar la nostra espasa. I per últim, un mostra't. Haurem de pensar quants segons volem tenir per poder agafar la nostra espasa. Nosaltres li posarem 2 segons, però podria ser 2 o 3. Quan tinguem la nostra espasa ja agafada, o no, si no ens ha donat temps, és moment de passar a la fase 2. Creem un nou missatge i l'enganxem a continuació de l'amagat. Aquest missatge s'anomenarà fase 2. Ara farem el programa de l'espasa
de què passa en cas de que nosaltres sí que agafem aquesta espasa. Col·loquem un sí llavors a dins d'un per sempre. Com estem fent el programa de l'espasa, li haurem de dir sí tocant amb el cavaller. El que passarà és que s'afegirà l'element espasa dins de la nostra llista d'objectes. Arrosseguem el bloc afegeix cosa a objectes dins del sí i canviem la paraula cosa per la paraula espasa. Per últim, li posem un amagat perquè l'espasa no es vegi bé. Fem clic a la bandera per provar que tot funciona. Com podeu veure, 2 segons sembla molt poc, així que ara per fer les proves col·locaré 3 segons com a temps per poder agafar la meva espasa. Quan l'agafo, automàticament es col·loca dins de la llista d'objectes. És moment de passar a la fase 2 del nostre videojoc. Primer, anirem al cavaller i duplicarem el tros de programa que havíem fet abans amb el ves i amb el canvia el vestit. Com a esdeveniment, li posarem quan rebi fase 2. Observarem com es diu el nostre vestit del cavaller amb l'espasa agafada i li canviarem el nom al bloc de canvia el vestit. Aquest vestit només s'haurà de posar si hem agafat l'objecte de l'espasa, així que buscarem un sí llavors i col·locarem el canvia el vestit a dins del sí. La condició que farem servir la trobarem a dins dels blocs de llista. Escriurem si objectes conté espasa, llavors canvia el vestit al del cavaller que té l'espasa a la mà. Ara duplicarem el nostre cartell informatiu i escriurem la informació de la fase 2. Fem clic a la T de text per poder editar el que hem escrit i escriurem les instruccions de la fase 2. Escriurem lluita contra el drac. El programa serà ben senzill. Separarem la bandera de la resta del programa. Com a esdeveniment del programa, col·locarem quan rebi fase 2. I després de quan la bandera es cliqui, com al principi no s'ha de veure, arrossegarem un amagat. Clicarem a la bandera per comprovar que tot funciona. Només m'ha faltat col·locar el cartell al joc adient. Com podeu veure, el vestit del meu cavaller ha canviat i ara té una espasa a la mà. Buscarem a personatges la imatge d'un drac. Girarem tots els nostres vestits perquè mirin cap a l'esquerra. Recordeu que perquè surti la icona de girar hem de tenir seleccionada l'eina de selecciona, la que té forma de cursor negre. El segon vestit, el que està al drac volant, l'editarem perquè sembli que sigui el drac derrotat. Primer farem clic a sobre del cap i l'anirem desagrupant fins que puguem seleccionar només el seu ull i esborrar-lo. Així sembla que tingui l'ull tancat. Començarem amb el programa del drac.
Arrossegarem els nostres dos esdeveniments, que són quan la bandera es cliqui i quan rebi fase 2. Quan la bandera es cliqui, el nostre drac s'haurà d'amagar. Quan rebi la fase 2, el primer que farem és canviar-li el vestit pel primer vestit, que és el que està el drac dret i sense atacar ni vençut. Després li col·locarem una espera 3 segons. Li posem un mostrat i ara programarem què passa en cas d'haver agafat l'espasa i què passa si no l'hem agafat. Arrosseguem el bloc si llavors, si no. La condició serà la mateixa que abans. Si objectes conté espasa, esperarem, en cas d'haver agafat l'espasa, a que nosaltres ataquem el drac. Com estem fent el programa al drac, la condició serà espera fins tocar el cavaller. Després li canviarem el vestit al drac i li posarem el vestit del drac inconscient. En cas contrari, el drac ens derrotarà. Li posarem una espera 2 segons i després li canviarem el vestit per la del vestit del drac amb la flama. Per últim, arrossegarem el bloc d'envia a tots i crearem un nou missatge. Anomenaré a aquest missatge mort. Acabem de programar el nostre cavaller. Li direm, quan rebi mort, podem duplicar el bloc de canvia el vestit i li posarem el vestit on surt el nostre cavaller estirat al terra. Perquè no surti la llista, anirem al menú de variables i farem clic a sobre del tic de color blau per amagar-la. Ara provarem que el joc funcioni. També provarem què passa si no agafo la meva espasa. Molt bé, i així és com hem acabat el nostre minijoc. Esperem que hagueu après molt a fer servir les llistes. Fins una altra!